Sant Cugat continua sent una de les ciutats amb el preu de lloguer més car de tot Catalunya, però també de l'estat espanyol. I per parlar d'aquest problema a Sant Cugat, avui ens acompanya la contraportada del Sindicat de Llogateres de Sant Cugat i dos dels seus membres per analitzar com es troba el preu de lloguer aquí a la nostra ciutat i també que ens expliquin una reunió que van tenir amb l'Ajuntament. Per aquest motiu ens acompanya el Marco Simarro i la Mariona Sòria, els dos membres d'aquest Sindicat de Llogateres de Sant Cugat. Benvinguts els dos. Gràcies. Abans de començar, tenim el comunicat que vau enviar a la premsa després d'aquesta trobada que vam dir amb l'Ajuntament. Tot i així, jo deia a l'entradeta, Sant Cugat continua sent aquest 2018 una de les ciutats més cares, no? Perquè fa també venda, però també lloguer, no? Que és el que avui ja estem parlant. Un resum, no? És una conclusió. Com hem començat aquest 2018 pel que fa al lloguer aquí a la nostra ciutat? No sé qui vol començar. Sí, igual que vam acabar el 2017, per desgràcia, i tot apunta, diguem-ne, que la cosa no millora, al contrari, diguéssim, empitjoren les condicions, s'encareix l'habitatge i seguim, sobretot seguim sense mesures de contenció, perquè això no segueixi passant. Crec que ara mateix estem entre Barcelona i Sant Cugat, no? Com de les més cares de Catalunya. Em sembla que Sant Cugat supera, en alguns casos, a Barcelona. Per fer una comparativa, el preu per metre quadrat de Sant Cugat està més o menys a l'alçada de la Barceloneta, que és el punt més car de Barcelona. Per tant, estem al mateix nivell. Jo diria que Sant Cugat ara mateix és la ciutat més cara de Catalunya i la segona de l'Estat després de Sant Sebastià. Clar, perquè Barcelona, sempre diem, no, comparem amb Barcelona, però clar, també són casos diferents. Barcelona, la Barceloneta, no? Hi ha el tema del turisme. I Sant Cugat no tenim turisme, és un altre cas, no, Marco? Bueno, Sant Cugat, el concepte de gentrificació s'aplica d'una altra manera. Si ve a Barcelona, l'increment del turisme fa que pugin els preus per una qüestió merament especulativa, a Sant Cugat el que tenim és un model de ciutat que s'ha anat construint els darrers 20 anys, no fa massa, de fet, i és el que ha fet encarir els preus, o sigui, una gestió de l'espai urbà i del creixement extensiu, que és el que bàsicament que creiem que és un govern determinat, que és el que ha governat els últims anys, el que ha impulsat aquest tipus de model i gentrifica també. Sí, perquè aquí en una entrevista el regidor d'Esports i Joventut, Eloi Rovira, ho ha dit molt clar, ells estan a favor d'aquest lliure mercat. No sé si amb converses amb l'equip de govern ha canviat una mica la postura des d'aquella entrevista que vam fer l'any passat, no sé, Mariona. No ha canviat perquè, desgraciadament, no hem tingut una conversa, diguéssim, amb el govern municipal. Ens van citar el dia 23 de gener a una reunió a la Constitució de l'Observatori Social de l'Habitatge, que era un organisme que era molt esperat. Va crear una expectativa que nosaltres creiem que no es compleix, perquè no es va determinar, en aquella reunió no es va determinar cap mena de treball, és a dir, no sabem en aquests moments què farà aquest observatori, quins paràmetres ha de buscar aquest observatori, no sabem en quin calendari exacte. Es van donar 2 mesos, sense determinar data, 2 mesos per treballar en l'estudi de quins paràmetres havien d'estudiar sobre l'habitatge a Sant Cugat. Som molt crítics nosaltres amb aquest observatori per la indefinició i després per la poca ambició, perquè l'únic que pretén aquest observatori és mirar el que passa. Nosaltres diem, nosaltres ja sabem què passa, el diagnòstic ja el tenim fet i no podem endarrerir les solucions a l'espera de tenir un diagnòstic potser més acurat, potser més definit, però el que és urgent és la posar mesures perquè el tema del lloguer, per exemple, acabi aturant-se, vull dir, no, posar contenció. I aquest observatori de moment no s'ho planteja. Per tant, també falten objectius encara per definir? Ens ha dit 2 mesos, no?, per establir els paràmetres? De fet, tu deies, com començar el 2018, jo pensava, segurament comencem constatant que l'Ajuntament, governat en aquest cas pel PDeCAT, no té cap mena d'intenció evident en resoldre aquest tema, perquè una, com el que deies tu, no? Una inacció total o un no saber cap on es va amb un tema com el de l'habitatge a Sant Cugat, que és una ciutat ja enorme, no es plantegi. Llavors creiem que és el greuge és flagrant de cara a la població, per tant no, és una cosa que no, des del sindicat no podem consentir, i això ens passava també amb la plataforma d'afectes per la hipoteca quan es va crear la taula per l'habitatge, un altre òrgan de cara a la galeria que se suposa que ha d'analitzar, ha d'observar, ha de fer tota una sèrie de coses que després tampoc s'acaben fent. Llavors,
en aquest sentit, l'escepticisme nostre és evident, seguirem anant, però nosaltres, la nostra feina està en sensibilitzar el carrer i fer conscient a la gent que pot lluitar per aquest tema i pot lluitar per quedar-se a viure a Sant Cugat, que no és necessari que marxi per aquest lliure mercat tan vanagloriat, de vegades. Vosaltres, a més, en aquest comunicat dèieu que posàveu en dubte la neutralitat d'un estudi sobre les necessitats en habitatge que estarà fet, parlem en futur, no? Com deies, encara s'ha de fer, al 100% pels tècnics municipals. Per què? És molt fàcil pensar que si no hi ha una auditoria externa o una opinió externa sobre la situació a Sant Cugat i aquest informe o aquest observatori acabi sent un mecanisme que només entri la veu dels tècnics de l'Ajuntament de Sant Cugat, fa por que les solucions que pretenguin fer l'observatori siguin a mida del govern municipal, és a dir, no proposaran res que l'Ajuntament de Sant Cugat no estigui disposat a assumir. Tenim por que el diagnòstic no porti a una decisió ferma que vagi més enllà del que ara mateix està en disposició de fer el govern municipal, que, com ens van dir en aquella reunió, doncs és tot el que poden fer, és a dir, parlen d'habitatge públic, que és la seva obligació, i és veritat, però no parlen de res més, no parlen de posar mesures diferents de les que sempre han fet i que ara per nosaltres estan resultant insuficients, no? Aleshores, tenim por que aquesta situació no permeti obrir altres possibilitats. Vosaltres sí que vol demanar a Mercè Conesa, alcaldessa de Sant Cugat, mesures, solucions, oi que sí? Sí, li vam fer unes propostes. Nosaltres ens agradaria que la feina dels tècnics, que no despreciem ni molt menys, sinó que volem que aquesta feina que portin a terme es faci en l'àmbit de les propostes que siguin viables en aquests moments amb la legislació actual, però li vam demanar que portin les competències de l'Ajuntament de Sant Cugat fins al límit per trobar algun mecanisme que ens ajudi a nosaltres a fer una lluita per la contenció dels preus de l'habitatge a Sant Cugat. L'experiència i el coneixement que poden tenir els tècnics, més enllà de fer un observatori que siguin dades, que segurament potser alguns organismes ja els tenen determinats, la Diputació de Barcelona té molts informes sobre la situació, l'àrea metropolitana de Barcelona té informes sobre la situació de l'habitatge a Sant Cugat. Doncs aprofitem aquest background, però deixem treballar els tècnics en mesures que siguin immediates. Per exemple, els vam demanar que vagin a veure la gent que està afectada pels fons voltors a Sant Cugat, que els vagin a trucar a la porta, que els hi preguntin què els hi passa, quins abusos poden detectar i que els empoderin, que els donin eines per defensar-se davant d'aquests abusos, que empoderin els llogaters, que moltes vegades estan molt despistats, que molts d'ells no saben fins a quin punt arriba el seu contracte i, per tant, poden ser víctimes d'abusos perquè pel seu desconeixement, doncs, que es posin de costat dels llogaters i els empoderin per poder negociar el seu contracte, per poder parlar amb el propietari i poder arribar a un acord perquè aquella persona pugui quedar-se a casa seva. Perquè pels nostres espectadors i espectadores que potser no estiguin buscant lloguer o tinguin ja un habitatge propi, dir que a Sant Cugat és molt difícil trobar un habitatge de lloguer actualment per a una família, és a dir, dues habitacions, no estem demanant més, per menys de 700-800 euros, vull dir, és la situació actual. Sí que és veritat que, com dius tu, Mariona i Marco, comenteu que l'Ajuntament, l'equip de govern, parla molt de l'habitatge públic, Promusa, aquesta feina que fa Promusa, aquest habitatge social. La cosa està que Promusa són 5 anys. Llavors, en 5 anys passes de pagar un preu simbòlic que va de 200 a 300 euros a 800 o més euros. I que més enllà dels 5 anys no és tant la temporalitat establerta, perquè sí que s'entén que si hi ha un habitatge més o menys assequible per la gran majoria de població, no passa res que siguin 5 anys per començar a emancipar-se, en un cas un jove, a través de Promusa, sinó el tema és la quantitat de pisos de Promusa. És que és irrisori. O sigui, una població que ha anat creixent pràcticament exponencialment, no, el Promusa o l'habitatge públic que hi ha a Sant Cugat no assumeix una demanda que és la que és, o sigui, ho diuen els números. Per tant, el que falta és molta més inversió en aquest aspecte i no crear Promusa, habitatges de Promusa de compra. Però és que cal de lloguer, o sigui, cal coses assequibles. No podem tornar a plantejar-nos que el que és necessari és habitatge de compra quan tenim gent a Sant Cugat que el que fa és que se'n va. O sigui, no deixem de rebre missatges al Facebook
I per altres bandes, de gent que ens diu, em passa això amb el lloguer, se m'acaba el contracte d'aquí 2 mesos, cas producte típic d'una família amb alguns fills que té els nanos a l'escola al barri més o menys on viu, i li posen el lloguer 300 euros o 400. Clar, no és només que els joves és impossible emancipar-se, sinó que famílies establertes trenques un projecte de vida. Doncs això ho fa Sant Cugat. I sembla que no s'apliquen mesures, i si no s'apliquen mesures és perquè no hi ha voluntat política. I com dèiem la Mariona, cal apretar fins al final a veure les competències, quines són les competències de l'Ajuntament, i en aquest sentit s'ha de mirar exemples d'altres llocs. A Barcelona, que estan provant moltes coses, sobretot per la gentrificació i la pujada de preus arran del turisme, s'estan fent certes coses, tipus les clàusules antigentrificació, això que s'estableixen als contractes de lloguer, que de moment igual no funcionen, però s'ha de veure on s'estan fent coses també. No es pot dir l'Ajuntament no té competències per evitar el problema, perquè llavors el que pensarem, i més un ja ho pensem, és que no volen canviar-ho, perquè ells aposten per això, i si aposten per això vol dir que no els importa que la gent marxi de Sant Cugat, almenys alguna gent, i nosaltres no estem gens d'acord en que ningú hagi de marxar per qüestions econòmiques d'allà on porta X temps vivint. Hi ha grups de l'oposició que sí que porten molt temps demanant un habitatge més assequible, un d'ells és la CUP, sempre presenta bastantes mocions. Sí que és veritat que en el ple, un ple de l'any passat, es va aprovar que Sant Cugat aplicaria o intentaria aplicar aquest índex de referència de preus de lloguer. Avui en dia encara no s'aplica la situació, per la situació política, no?, excepcional que està vivint Catalunya. Com veieu vosaltres que si s'apliqués aquest índex seria una solució, un mecanisme que ajudaria? Cal estudiar-ho. Cal estudiar que de moment l'índex és només una imatge fixa del que tenim i ens deixa sobre la taula i amb certa transparència que és una situació molt greu, que en casos com el de Sant Cugat és una situació que arriba a uns límits que no són acceptables. No? El Sant Cugat ara mateix, l'índex de preu de lloguer de l'habitatge a Sant Cugat és de 996 euros al mes. Aquesta xifra no és assolible per moltíssima gent. L'índex és una fotografia, cal aplicar a partir d'aquí, derivar d'aquí alguna mesura que pugui establir que els lloguers siguin equitatius amb la renda familiar disponible. Nosaltres ara una renda familiar disponible està destinant quasi el 40% dels seus ingressos a pagar l'habitatge, tant d'hipoteca, moltes persones hipotecades, com els llogaters. Això, al final, impacta sobre l'economia d'un poble, i això ho hauríem de veure. És a dir, les persones que paguem 996 euros de lloguer a Sant Cugat, deixem de comprar els mercats de Sant Cugat, deixarem de comprar els comerços de proximitat, deixarem de fer extraescolars pels nostres fills, és a dir, haurem de renunciar a un altre tipus de despesa que forma part també del teixit social de Sant Cugat. Per tant, qui digui que això és la llei de lliure mercat i es quedi tan ample, hauria d'entendre que això a la llarga afectarà Sant Cugat, afectarà el teixit social de Sant Cugat, i no podrem demanar segons quines coses a la ciutadania perquè estarem massa ofegats pel lloguer i per l'habitatge. Vosaltres sí que en aquest comunicat demanàveu a Mercè Conesa una mica de més implicació, no, per part d'ella, però també del seu càrrec polític, també en aquesta formació d'aquest nou Parlament, si finalment es fa, estem esperant a veure què passa, no? Però sí que és veritat que s'ha d'analitzar bé, no? Perquè, com molt bé deia Marco, PDeCAT és un dels primers que aposten per un lliure mercat en el tema de l'habitatge de lloguer. Aquest futur Parlament estarà sobretot presidit per PDeCAT. Vosaltres teniu esperances de que es pugui aprovar en una futura legislatura canvis en el lloguer? És molt important aquesta legislatura, és molt important. És a dir, el tema de l'habitatge serà, jo crec, un tema capdalt per aquesta legislatura, tant a Catalunya com a l'Estat espanyol. És el moment que els partits polítics es posicionin. Si PDeCAT té aquest posicionament, que el faci públic i després que el submeti, diguéssim, se submeti a les eleccions com qualsevol altre. És a dir, que tots els partits es posicionin sobre l'habitatge serà fonamental, i sobretot en l'àmbit del tema de regulació del lloguer. Teniu esperances per això? Jo crec que es pot apretar bastant. Ja estem en un moment polític que és conflictiu en tots els àmbits, no només en el procés i en tota la història. Llavors crec que és un moment on tot el que sigui moviments socials tenen una mena de camp de cultiu per mobilitzar la gent, i jo crec que el canvi de mètode no és
seguir demanant, sinó que hem de fer és saber què volem i exigir-ho. Perquè al final és una qüestió de drets i nosaltres com a sindicat el que volem és que la gent s'hi sumi a nosaltres, vingui i pugui venir a les assemblees i pugui participar de les mobilitzacions que fem o de les xerrades o el que sigui perquè cada vegada més es coneixi que hi ha gent mobilitzant-se per això, preocupant-se per això i que per tant proposarem coses que tindrem prou força perquè llavors es compleixin. Abans d'acabar aquesta entrevista, molt breument, m'agradaria que em comentéssiu, molt breument perquè se'ns està acabant el temps, aquestes paraules del director general de CaixaBank, de Juan Antonio Alcaraz, els desnonaments són una llegenda urbana. Bueno, sí, què hem de dir? És que, clar, jo més he participat de la plataforma Afectats per la Hipoteca i és que em sembla... Diré coses que no puc dir a càmera. És que no... Estaria bé que vingués a alguna assemblea nostra. No són llegenda urbana, però sí, són dades de les pròpies entitats financeres, el que és una vergonya. Igual que nosaltres entenem que és una vergonya que el Tribunal de Sant Cugat es faci una mena de cimera immobiliària amb la situació que estem vivint. És com... És dir-nos... Diuen que plou, però en realitat ens pixen, no? És que... Doncs... A vegades... Marco, Mariona, moltíssimes gràcies per venir a la Contraportada a explicar-nos aquestes conclusions que heu tret vosaltres sobre aquest Observatori Social de l'Habitatge, que esperem que en aquest 2018 comenci a treballar, no? Sí. Estareu vosaltres, també. Estarem tot i aquest comunicat ens han assegurat que ells continuaran estant allà treballant durament perquè es millorin aquestes condicions de lloguer a la nostra ciutat. Sí, tant. Moltes gràcies. Gràcies per l'interès. A vosaltres. Nosaltres arribem aquí a la Contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins a propera.